Em dic Sergi Sagàs, soc de Barcelona, he treballat gran part de la meva carrera fora a l'estranger, sobretot amb efectes visuals i temes d'imatge. Ja veureu alguns dels projectes en els que... Bueno, els que he treballat no, veureu els que estic treballant ara. I la primera, vull començar, la primera slide que veureu després d'aquesta. Perdoneu, està en anglès la presentació, però com que el meu equip està als Estats Units, ho tinc sobretot tot en anglès. Al final, si hi ha temps, tinc un vídeo que és en català. El següent slide és important perquè és una mica l'estat del metavers actual. Val? I és un punt important. I bàsicament em divideix en tres... No sé si va això o no va, però si no, clico per aquí. Tres tipus de gent. Molta gent parla del metavers. De fet, la majoria de gent parla del metavers. I molts d'ells parlen de fum. Avui espero donar-vos menys fum. Hi ha gent que parla i també fa consultoria de metavers. Hi ha consultories, evidentment, molt vàlides, però hi ha molta gent que no ha fet mai res de metavers i fa consultoria de metavers. Tampoc és el cas. I són pocs els que estem construint i creant projectes en metavers. Jo en concret estic treballant en 5 projectes amb diferents capacitats. El que tinc... Avui us presentaré un, perquè si no, no acabaríem aquí ni demà. Us presentaré un que es diu Hyperreal i si tinc temps us presentaré unes pinzellades d'alguns altres. Bueno, començo abans de començar a explicar-vos Hyperreal, vull fer una petita introducció de què és el metavers, la meva versió del que és el metavers. Si heu vist alguna conferència sobre metavers, veureu que hi ha moltíssimes imatges xules i gent amb realitat virtual i realitat augmentada i tot això, i he fet especialment que no hi hagi cap imatge en aquesta primera part de la presentació, o sigui, és tot blanc i negre, perquè per intentar expressar el que, més enllà de les imatges, el que jo crec que és el metavers, que és la meva versió. I he buscat una mica diferents definicions d'altra gent, curtes, que defineixen una mica què és el metavers. I, bueno, una pot ser doncs, l'extensió de les nostres identitats, no? O mons virtuals interconnectats i infinits. Realment ja estem vivint en un món connectat i és que hi ha 4,8 bilions de persones o 4.800 milions de persones que activament cada dia utilitzen l'internet. D'alguna manera això és una xarxa que mescla la realitat i el món virtual i algunes d'aquestes persones ens passem moltes hores connectats. Per tant, d'alguna manera ja tenim una part, una cama al metavers. Una altra és que el metavers redefinirà el que és la realitat. O sigui, tenim la realitat física i el metavers és bàsicament una extensió d'aquesta realitat física que la redefinirà. O un univers paral·lel. Ja ens anem acostant una mica, també hi ha gent que parla del metavers com un doble del món real. O sigui, tenim un món real on hi ha micros, hi ha taules i estem cada vegada més desenvolupant un món paral·lel sense les lleis de la física, amb molta més llibertat i molta més menys limitacions, però que no deixa de ser una miqueta una còpia digital. I ara comença les definicions que m'agraden una mica més. I és, per mi, el metavers no és només imatges, com veureu, xules i immersives, sinó és una mica la nova economia. Per això hi ha una relació molt directa entre metavers i blockchain i tot el que és la Web3. Hi ha gent que diu que el metavers és qualsevol cosa, el que vulgueu que sigui, perquè al final una gran part del metavers és generada per l'usuari. I aquesta és la meva pròpia definició, que és almenys millor que les altres, però crec que és més inclusiva. I per mi el metavers és un espai principalment definit, un espai virtual definit per l'usuari, però que té una part molt important d'intercanvi de valor. I amb aquesta part d'intercanvi de valor és quan la gent normalment no hi presta atenció, o no hi... diuen, bueno, sí, el metavers és... posar-te les ulleres i veure-les amb les ulleres, però després hi ha tota la part d'economia digital i NFTs i tal, que bueno, hi ha gent que s'hi dedica. I ja... Per mi és una part superintegral del que és el metavers. I veureu una mica amb això que me n'estic sortint sense cap imatge amb una presentació, que és estrany. Doncs per mi hi ha diversos components del metavers. Un és, lògicament, el contingut. Això és el que la gent parla quan parla de metavers, el contingut, l'espai virtual, tots aquests mons virtuals, tots aquests
sí, realitat virtual, realitat augmentada, realitat mixta, espais 3D i tal, que evidentment doncs és, bueno, persistent, social, multiplataforma, 3D, immersiu, tots aquests adjectius, sense lleis de la física, per tant molt més obert i en 3D. I això és una part, això és un component, és el contingut. Val? Poso avatars amb groc, que no es veu gaire bé, però perquè justament d'això anirà després la ponència. Hi ha una altra part molt important del metavers, és que és gent. I aquesta gent, què fa aquesta gent al metavers, per mi? Intercanvia valor. Val? I valor ho vull dir amb la expressió més gran, no només a nivell de diners, sinó sobretot a nivell d'entreteniment, a nivell d'educació, a nivell de digital assets, i d'això també us parlaré una mica. I per mi aquesta part és la part més important del metavers, o el canvi radical que ara podem fer. O sigui, realitat virtual s'ha fet des de fa molts anys. Vaig tenir la sort de treballar l'any 94, que acabava d'acabar la carrera, a Estats Units, als Walt Disney Studios. Vam treballar en un projecte pel parc temàtic d'allà de Disney, que era una realitat virtual de l'any 94, sobre l'Aladdin i tal, que vam fer unes proves, i eren uns, bueno, tota la tecnologia de llavors ja era sorprenentment potent per aquella època. I des de llavors que hi ha gent que hem fet i que fan realitat virtual. Per tant, el metavers per mi no és realitat virtual. La realitat virtual és una part. I entremig, i aquí és on hi ha la confusió, hi ha el que anomeno el portal, que és bàsicament com la gent accedeix a aquest contingut. Val? I aquí és on comencem a parlar de realitat virtual, realitat extesa, extended reality, realitat virtual, la tendència cada vegada més cap a realitat augmentada, quan la tecnologia estigui a la mateixa alçada, que encara no és el moment. Bueno, no és que no sigui el moment per fer realitat augmentada, eh? Evidentment, realitat augmentada és el moment exacte ara per fer-ho i per començar-ho, però a nivell tecnològic la realitat augmentada encara tècnicament està una miqueta enrere del que estava des de la realitat virtual, sobretot per tema d'òptiques i coses d'aquestes. Però bueno, aquí, amb aquest portal, és realment on la gent accedeix a aquests mons virtuals i on pot intercanviar aquest valor. Val? Per tant, fins aquí el d'això. Ara parlo una mica dels meus projectes. Ara sí que comencem a fer imatges d'aquestes de més xules. Llavors, el primer projecte que us vull parlar és Hyperreal. Val? Aquí tenia un vídeo molt xulo, però us ho he d'explicar. Bàsicament, Hyperreal, qui som? Som un equip de professionals amb molts anys d'experiència, sobretot al món dels efectes visuals. Tenim la sort d'haver treballat en pel·lícules que han guanyat Oscars i molt de reconeixement. Hem fet coses molt interessants a nivell d'efectes visuals. I ara ens hem reconvertit. Hi ha gent de videojocs, hi ha gent de tot el, bueno, una mica de tot el món audiovisual avançat. I ara estem ajustant per crear el mateix contingut que estàvem creant de diferent manera. Evidentment, la tecnologia ha canviat moltíssim, però també donant-li aquest component de Web3, d'alguna manera, que no m'agrada gens el Web3, però tot el blockchain, tota la part aquesta d'intercanvi de valor amb una xarxa descentralitzada. Això és qui som. El que fem és creem contingut pel metavers centrat en persones, o sigui, el metavers és molt... És evidentment, la part de contingut de metavers és molt àmplia, hi ha efectes visuals, hi ha espais naturals, hi ha espais físics, hi ha tot tipus de coses que et puguis imaginar, però creiem que molts d'aquests continguts, al igual que el món real, estan centrats al redor de persones. Per tant, nosaltres focalitzem en persones per crear les persones de la manera més realista possible i a partir d'aquí creem contingut al redor d'aquestes persones. Com ho fem? Tenim un pla de negoci bastant revolucionari, com a mínim en el món més tradicional de com s'han fet els humans digitals d'aquest nivell en el passat. I sobretot tenim una tecnologia pròpia que agafa tota la pipeline des de la captura o la creació dels humans digitals, perquè a vegades no hi ha captura, fins a la publicació. I una mica el problema que resolem és el que fins fa molt poc els humans digitals d'aquesta qualitat normalment eren per pel·lícules de grans produccions, i el que passava és que aquests assets digitals, que són
els humans digitals eren tractats com una part més de la pel·li. Per tant, eren un asset que el feien servir un cop, servia per uns quants planos d'aquesta pel·lícula i s'acabava. Ningú tenia els drets, ningú tenia res. I no sé, el Will Smith, a part, abans de donar bufetades per Hollywood, l'any 19 el van escanejar quatre cops per quatre pel·lícules completament diferents, cada vegada des de zero. I ell no tenia ni control del seu look ni evidentment ownership sobre aquest asset. Nosaltres tenim un model que es diu Hypermodels, que és l'avatar universal. Creem aquests humans digitals, els posem amb una tecnologia que es diu Vault, Hypervault, que estan protegits per blockchain i tal. I llavors, aquest asset digital és una extensió del propi talent. Per tant, aquest no és nostre, sinó que és d'ells. I ells en fan el que en volen. I nosaltres som una mica el que fem la custòdia d'aquest humà digital, l'actualitzem, el fem multiplataforma i bueno, una miqueta aquest és el model de negoci. Aquí us ensenyaré un vídeo, aquí teniu un vídeo, us ensenyaré tots els vídeos al final per anar més ràpid. Això és un concert que vam fer de la Madison Beer, aquesta és 100% virtual, la veureu després en moviment, que està millor. Bueno, perquè veieu, aquest concert es va fer, era un concert en temps real, el vam fer per Oculus i després per PlayStation, per el llançament de la PlayStation 5. I bàsicament tu podies posar amb les ulleres de realitat virtual al costat i estaves allà al stage cantant. Després us ho ensenyo. Una altra és aquesta, la Alta B. Aquesta és una noia, és una cantant. El llum aquest podríeu tancar-lo, si no és molt complicat. Ho dic perquè és que la qualitat si no es veu massa bé. Però bueno, si no, si és fàcil, si no és igual. Doncs aquest és l'Alta B, que és un humà digital que no existeix, o sigui, és un personatge. La Madison Beer és una cantant, pels que no la coneixeu, si no veig gaire gent de menys de 17 anys per aquí. Per tant, és una noia molt, molt coneguda que té milions de seguidors a TikTok i és una cantant. Aquesta és l'Alta Bee, és una cantant virtual, diguéssim, que no existeix en el món real. Després veureu un vídeo també. I aquest és el Jackie Chan, aquí també tenia un vídeo que ell... Bueno, aquest és el Jackie Chan virtual, aquí. Tot el que esteu veient és virtual, no hi ha cap real. I el Jackie Chan ha estat ja treballant amb el virtual, l'hem posat a treballar en tres pel·lis de Xina, que aquí no han arribat, però han treballat amb el seu... El que passa que aquest home té 80 anys i un dels problemes de la vida real és que la gent es fa gran, llavors una cosa que ens va demanar és que el féssim jove. L'hem fet jove i ara ja ha fet tres pel·lis, no, una de les tres pel·lis és ell a l'edat d'uns 70 amb el seu doble jove. Aquest és el Paul McCartney, en concret abans dels Beatles, abans de quan tenia 18 anys, i també l'estem fent un projecte, hem fet un vídeo amb el Beck, que ha tingut, no sé si 60 o 70 milions de vistes, un vídeo a YouTube, i després us el passo també un tros. Val? És un videoclip perquè les noves generacions puguin escoltar la seva música i no el vegin només una portada de LP, sinó que estigui fent coses. Aquest és el Notorious B.I.G., és un raper que es va morir als anys 90, bueno, el van matar l'any 97 en concret, i també l'hem tornat a la vida, i virtualment, com a mínim, i aquest és el seu model virtual, i està en metavers, està en NFTs, està en una exposició com un... que la gent diu un holograma, que no és exactament un holograma, però una plataforma semitransparent, la gent pot parlar amb ell, i bueno, bàsicament amb això, doncs els seus drets, i en aquest cas la gent que té els seus drets, que és la seva mare i el seu estate, doncs poden continuar tocant la gent de noves generacions, no? Amb la seva persona. Una miqueta, això és el que us deia, metavers, hi ha una part gran que és del 3D Worlds, que és tota la part de 3D, de contingut, però hi ha tota aquesta part de blockchain, de cripto, de Web3, de comunitat, que jo crec que això és molt més revolucionari que no pas els avanços, que també són molts, que s'estan fent amb ulleres i amb la part de creació de mons. I al mig de tot està la identitat digital, i això és una mica les coses que fem amb els nostres humans digitals. Val? O sigui, des de concerts fins a social networks, experiències immersives,
i tot tipus de coses que per utilitzar aquests humans digitals. Hem fet també concerts, això també era un vídeo, però bueno, era un vídeo del David Bowie que vam fer en temps real. El David Bowie estava en una festa i podia, bueno, amb una pantalla doncs podia parlar amb la gent, i hi havia darrere un actor que feia com de ninot, diguéssim. I això són alguns dels projectes amb unes pantalles estereoscòpiques molt, molt grans que també mesclen humans digitals i humans reals. I hi ha un punt sense ulleres. Bueno, això és amb ulleres polaritzades perquè són estereoscòpiques aquestes pantalles, però són pantalles que són modulars i pots posar, no sé, per un projecte que estem fent a Las Vegas, hi ha un stage molt enorme i llavors pots fer concerts de gent que estan vius i amb gent que han mort, no? Per exemple, un duet entre l'Elvis Presley i la Lady Gaga, per exemple, no? Coses d'aquestes. Hi ha certs punts de l'audiència, no és que ho estiguem fent, això de la Lady Gaga, ja vull que quedi clar, però, diguéssim, aquest tipus de concerts, estem fent d'altres, aquest tipus de concerts, doncs, la tecnologia ara ja permet que des de molta zona del públic no puguis veure la diferència entre els humans digitals i els no digitals. Una mica el que s'està fent també per AVA a Londres, que hi estem també col·laborant amb el productor d'aquesta producció. I, bueno, i NFTs i coses que estem fent al redador també de capitalitzar aquests assets digitals que van molt més enllà de lo que col·leccionables. I ara us vull parlar molt ràpid d'un altre projecte en el que estic involucrat, que no tinc cap rellotge a la vora, no sé ben bé si vaig bé de temps o com de temps tinc, però vaig una mica a pinyó. Després ja espero tenir una mica de temps i em feu preguntes, vale? Però és que tinc molta cosa. A nivell de... Una altra empresa amb la que estic col·laborant és Freeverse, que vaig tenir la sort de ser un dels inversors de la seva ronda de seed, i ara estic d'advisor. I bàsicament el que tenen és una tecnologia que anomenen Living Assets, que és com un NFT 2.0. Els NFT, si els coneixeu, i molt ràpid, bàsicament ara mateix són sobretot col·leccionables, o sigui, tu tens un actiu digital que tu ets l'owner d'aquest actiu digital, no? És teu, el compres, i bueno, sí, com que hi ha el blockchain el que et permet és fer que els objectes digitals no siguin copiables infinitament, sinó que puguis tenir objectes digitals únics o objectes digitals limitats, doncs et permeten aquesta economia de col·leccionables, no? I la majoria són col·leccionables, però no pensem des de Freeverse, pensen que bàsicament això, els col·leccionables, és la punta de l'iceberg només. O sigui, hi ha tot aquest món de NFTs d'utilitat, que ara mateix hi ha empreses que estan fent temes d'utilitat amb NFTs, però la majoria, per no dir totes les empreses que conec, que estan fent coses d'aquestes, és la part de ownership, és basada en la blockchain, o sigui, té totes les avantatges del blockchain, però la part de dades i l'evolució de dades està el que es diu off-chain, que vol dir que està en servidors privats i que el controlen des d'un lloc absolutament centralitzat. Per tant, tot el que és l'utilitat, per molt descentralitzat que estigui l'ownership, el que tens és una línia en un Excel que et diu: tu tens aquest asset digital i tot el contingut relacionat amb això està en aquest servidor, que em sap molt de greu, però l'han hackejat i no hi pots accedir. Per tant, tota la gràcia dels NFTs doncs tampoc està... Però bueno, els de Freeverse, i vull anar ràpid aquí perquè estaria una hora parlant de tema Freeverse, però han fet que, bàsicament amb la tecnologia aquesta, les experiència de tenir un NFT o un asset digital passa de ser passiu a actiu, de col·leccionar a realment fer un engagement, tenir una capacitat de mesclar i de fer coses actives. I després, a part, també tota la interfície d'adquisició dels NFTs i tal, ho han simplificat moltíssim per no haver d'anar amb tot aquest això del comprar l'Ethereum, el Metamask. Bueno, hi ha tot un procés que molta gent es deixa estar de NFTs justament perquè és complex tot el procés de l'onboarding, no? Com començar. Això també ho han simplificat. I sobretot és això, han separat el que és el ownership layer,
que és la, això sí que ho garanteix la part de l'esquerra, la garanteix el blockchain, i la part de la dreta, que és les propietats, doncs en aquest cas també els canvis i l'evolució també permeten que estigui on-chain, amb la qual totes les avantatges de descentralització, de tal que té el blockchain, doncs les pot utilitzar amb la part de ownership i amb la part de dades i d'evolució, més que de dades, d'evolució de dades. Val. Ah, això, ah, mira, ja estic. Doncs us passo els vídeos. Aquest és el vídeo de la Madison Beer. Aviam si sona això. Passo així perquè és molt llarg. Passaré alguns trossos. I'll try. You put the over in love, but the X in next. Ain't no I in trouble, just the you since we met. Cause you're toxic, boy. I ain't even gonna try to find the G. Tot el que veieu aquí és digital, o sigui, no hi ha ni un píxel que sigui real. Ni l'animació, ni els fons, ni res. Aquesta és la versió de YouTube que estic tirant directament de la xarxa. Can you give me my space? Ja us puc passar el link i està online. La gràcia d'això és que està en 360, o sigui, aquí veieu un pla, lògicament, però això està fet en 360 i en temps real tu et pots posar amb les ulleres i anar pel allà a l'stage on està cantant i anar pel rodador i veure-la amb aquesta qualitat. Aquest és l'AltaVi, que és l'altre projecte. Aquest us passa una mica més ràpid. Aquí el que veureu és que hi ha uns cantants, l'única digital és la noia del mig, que és l'AltaVi, la resta són reals. When the sky is falling down, down, all we do is jump, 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 jump. All we do is, all we do is jump, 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 jump. Aquest vídeo del Pol està fet amb una tecnologia una miqueta diferent, que és... No és exactament deepfake, però és una mescla entre els romans digitals 3D que fem i els deepfake. La diferència és que amb el deepfake és normalment des d'una sola vista. Molta gent coneix el de la Lola Flores i això, que és bàsicament uns vídeos que tens sobretot des d'una sola vista. I amb la tecnologia que tenim, que es diu HyperGAN, que és basada també en xarxes neuronals, però et permet fer, doncs, canviar la il·luminació, veure-ho en 3D i posar-hi una capa en el model 3D, per tenir més realisme. Aquest és el Pol de quan era jove cantant l'any passat. La veu és del Pol McCartney, per cert. Alguns haureu vist que el Paul McCartney de 80 anys passava per darrere, va fer un cameo amb aquest vídeo. Acabo amb tres projectes més, però molt, molt ràpid. A part de... I aquests projectes hi estic com a advisor i inversor i tal, per tant, volia presentar-vos-los també perquè tinguéssiu constància. Un és sobre educació, i això és bàsicament de la web, això ho he fet aquest matí capturant la web.
però bueno, algun dia, si voleu, ja tindré a parlar d'aquest projecte. És bàsicament una manera nova d'aprendre i d'utilitzar el metavers, en aquest cas, per una manera radicalment diferent d'aprendre i que l'educació també realment necessita una bona sotragada. I aquest és el projecte Metacampus. I això és un altre projecte nou que es diu Anima Worlds, que és bàsicament per crear experiències immersives de molt alta qualitat, també amb diferents plataformes i, bueno, això aquest és un projecte que està ara començant i els estic ajudant a despegar. I per acabar, us volia ensenyar un projecte en el que estic col·laborant, que el Carles ha mencionat, que és el projecte del Catvers, que el Metavers català, i estic ajudant a l'equip del Centre de Blockchain de Catalunya. Aquí sí que estic fent més la part de consultoria, vull dir que hi ha gent que estan treballant amb això i heu d'estar atents perquè hi haurà novetats, hi haurà coses. Us passo un vídeo en exclusiva que m'han donat permís per passar. Us agrairé que no gravéssiu això perquè no sé ben bé. Per això es presentarà aviat, aquest vídeo. Però... Els catalans mai no havíem estat tan connectats ni havíem disposat de tantes eines per a la cocreació. Ara, exactament ara, és l'hora d'activar un nou instrument per a sincronitzar-nos com a poble i per empoderar-nos com a creadors i creadores. El Catvers. El Catvers és un nou entorn immersiu on tot està per fer i tot és possible. El farem entre tots i totes, a la nostra manera, perquè ens exalta el nou i ens enamora el vell. El Catvers ens ofereix l'oportunitat de construir plegats el present i de crear i viure les millors experiències per preservar, conèixer i difondre la cultura catalana. Ara podrem viure, somiar i aprendre de forma immersiva, trencant els límits entre l'espai i el temps. Gràcies a moltes tecnologies, la blockchain, la realitat virtual, la realitat augmentada, la realitat mixta, la intel·ligència artificial, el 5G i, sobretot, gràcies a tu, a nosaltres, a ells i a elles, perquè treballarem en una plataforma oberta i col·laborativa. La cocreació és el motor del Catvers. El Catvers també ha de ser un lloc ideal per relaxar-nos. Tant si som de mar com de muntanya. I amb tots els desplaçaments que m'estalviaré, tindré més temps per quedar al món físic amb les persones que estimo. El Catvers serà l'univers català dins de molts metaversos que ja s'estan creant, per assegurar la presència de la nostra cultura i la nostra llengua, sense complexos ni imposicions. Ara, exactament ara, és l'hora. He de dir un tema important d'aquest vídeo, que és que això del Catvers és un projecte que s'està ara fent. La majoria d'imatges que veieu aquí no són fetes del Catvers, sinó que són d'altres empreses, altres grups. Em sembla que vaig agafar el vídeo abans de que posessin els crèdits adients. Ho dic perquè quedi clar que aquí hi ha moltes experiències que són... Això, aquest vídeo és més aviat promocional, no tant del Catvers, del que s'està fent ara mateix en el Catvers, sinó de promocional sobre el metavers català i tot aquest concepte, que més aviat es
traduirà en un espai, no bé físic, però virtual, però el que, per il·lustrar-ho, doncs s'han fet servir produccions que no són ni fetes meves ni fetes del Catvers. Bueno, doncs això és el que tenia que explicar-vos avui, una mica ràpid. Si teniu, no sé si hi ha temps per fer preguntes o com ho voleu fer, però estic a disposició. Ah, espera, em sembla que hi ha. Crec que anem molt apretats. Però... I em podeu contactar amb per LinkedIn, és la millor manera. Crec que anem molt apretats, però sí que val. Per anar a l'arrel del nostre projecte, no? com abans, què em pot treure la indústria de Girona, els que porten, doncs, que estan dintre del sector de la cultura, de les experiències, del turisme, què em poden treure avui de la tecnologia que tenim avui a mans? Poden treure molt, tot el que vulguin treure. De fet, la tecnologia, no només la tecnologia, sinó sobretot la creativitat, juntament amb la tecnologia, n'hi ha moltíssim de talent a Catalunya, a Girona, i per tot el món, i ara estem en un món global que amb tot el tema del treball remot. Nosaltres, per exemple, a l'empresa aquesta Hyperreal som unes 15 persones i no tenim oficina física, estem sobretot a Nova York, a Los Angeles, jo estic aquí al Baix Empordà, estic a Corçà, disfrutant de Girona, i sóc un nou vingut a la província de Girona, enamorat de Girona, i bàsicament avui en dia el talent està per tot arreu i la tecnologia i la creativitat també, per tant, qualsevol cosa que es pugui pensar, doncs hi ha gent del meu equip i d'altres equips, lògicament, que ho poden fer-ho realitat, perquè la tecnologia realment no és un impediment. Merci.